Jo i tu, quin parell de caps i grans, viatjant per mons estranys, lluitarem contra gegants, amb les mans nues lluny, cavalgant per 1000 deserts, com bandidus a l'oest, descobrint nous continents, tot fent història respectant ese principi estricte del civisme democràtic, del civisme social, del civisme d'un país que té molt clar cap on vol anar i un país que té molt clar que el futur s'ha de resoldre a les urnes. No ens farem enrere mai. Calita, de ben segur, la participació. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Invencibles! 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 Junts anem més lluny! Jo i tu som intrèpids navegants a la conquesta dels 7 mars, pioners i agosarats, hàbits d'aventures com Neil Armstrong o James Cook, el desig d'anar més lluny, cap a mons desconeguts i els seus misteris junts. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Invencibles! Aquesta nit, amb un somriure i a partir de demà al matí, amb molta responsabilitat, estem escrivint les pàgines més glorioses de la nostra història. Vet a Catalunya! Junts anem més lluny. Aquesta és una victòria que nosaltres administrarem en sentit de cohesió i d'integració a dintre de Catalunya, allà on em porti el concòrdia, vent, respecte l'un a al tothom. costat de l'altre Respecte som a Espanya, més forts i més respecte a Europa valents. i respecte al món. Amb Moltes tu me'n vaig i escapem d'aquest present que ha perdut tota la innocència i la il·lusió de quan som nens. Amb tu me'n vaig allà on em porti el vent, l'un al costat de l'altre som més forts i més valents. Amb tu me'n vaig i escapem d'aquest present que ha perdut tota la innocència i la il·lusió de quan som nens. Amb tu me'n vaig. Recollim les lliçons de l'experiència. Tornarem a sofrir, tornarem a lluitar.